Bueno, el que vam proposar als veïns va ser reunir-nos a les diferents places del barri per tal de parlar de com veien ells la plaça, com se l'imaginaven un futur i què proposaven ells per aconseguir aquestes millores. Vam fer uns processos participatius, quan va baixar més de 100 veïns a les places i vam estar parlant sobre aquests temes. I avui exposem una mica els resultats d'aquestes activitats. I tots teníem moltes ganes de participar. Amb aquests planells hem intentat recollir totes les idees que van dir ells. Las propuestas que hacen los vecinos, la mayoría son todas lógicas para mejorar el barrio. Lo único que se intenta aquí, se está trabajando muchísimo, es la gente que se implica, que siente el barrio de verdad, es trabajar y cultivar, digamos, la convivencia y los buenos modales. Hem fet un taller que porta el títol Cultiva la convivència. La idea és, bueno, entregar una planta, unes recomanacions sobre com cuidar la planta i com cultivar aquesta convivència al territori, no? Que és el que hem vist, que en aquest barri falta treballar en la convivència, doncs com unes recomanacions de quines tasques han de fer els veïns per aconseguir aquests objectius.